Bueno, pues tenim així al subdirector de l'emissora, Jordi. Fem una valoració de com ha funcionat la temporada. Com ha funcionat la temporada en Ràdio Trova? Jo crec que va començar, em sap mal dir-ho, però no va començar bé. No. Després va pegar una pujada i a final de curs pareix que la gent s'ha relaxat. Bé, a mi em pareix bé que la gent es relaxe, perquè ja era hora de vacacions, però havien dit que potser feien programa i no l'han fet, i s'han quedat informe setmanal Comunitat Valenciana i vesprada UNESCO soles fent el programa en estiu. La qual cosa també ve bé, perquè són els dos programes, diríem, més seriosos, i almenys la ràdio té algun programa més pues, informatius o alguna notícia diferent. Els altres programes, mira, en setembre van incorporar-se altres. Si no volen fer programa, pues mira, em sap mal per programa Canuto, sobretot per el seu locutor Kevin, que la veritat és que acaba currant-se. Sempre podem rescatar a aquest locutor, sempre n'hi ha... I respecte a lo que van dir és de això, Ràdio Adolescente, que se n'anaven de la ràdio. Bueno, si estaven cansats, se'n poden anar tranquil·lament. Però va ser en una situació que pareixia que volgueren ja desfer-se i dir no. Exacte. I, pues ells han acabat un cicle, l'han tancat, però, com està dient Jordi, a partir de la pròxima temporada, nous programes i, a més, tindrem molt més locutors, sí. Respecte a la nova temporada, puc dir una muntona de coses. Perquè, primer, mos canviaran l'ordenador, que encara no ha vingut, i ja sabeu que aquest ordenador va com va, i que de quan en quan potser poseu la ràdio en casa i no sona. I teniu que esperar-se que vingui el locutor, arreglar... Bé, en el nou ordenador això supostament no té que passar. Esperem. Però hi haurà més cunyes, més informatius, sobretot a partir de setembre, justament no, perquè s'acaba de començar el curs, dic, però a mitjà setembre o ja en octubre podreu escoltar la ràdio via internet, continuareu podent escoltar els podcasts i sabem per Sara i Clàudia de Vesprada UNESCO que entraran esta volta en primer, que hi ha molts de la seva classe que estan interessats en fer això. No vol dir que facin ràdio, però bueno, poden estar així o aprenent, o poden estar així si us valen. Bueno, pues Jordi, bones vacances. Igualment. Bueno, pues estem així finalitzant ja el curs, com ja més tots sabeu. Jordi i Pasqual, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Jordi, en ganes de vacacions. Sí. Bueno, Jordi és el responsable de Vesprada UNESCO. Com finalitza la temporada? Finalitzar, encara no està. Perquè l'últim programa van dir que potser es farà en directe, el següent que supostament és este dijous a l'hora de sempre, pel matí, però la qüestió és que l'institut pot ser que tanque antes perquè la secretaria hagi acabat el treball i com sabem la ràdio depèn de l'institut, els horaris que faig a l'institut depèn de la ràdio. Aleshores, pot ser que este dijous es faci en directe, si l'institut està obert este dijous, o pot ser es faci via internet, en podcast, igual que està ara, i sense cap problema entrareu a la pàgina vespradaonesco.blogspot.com dins de fonoteca i ahí ho tindreu, o a la radiogebalcoi.blogspot.com, que també està a la fonoteca. I poc més que dir, sabeu que intentarem, si el dijous es fa en directe, fer-lo més ameno, per exemple, la proposta de les xiques, perquè sempre fem un debat de la setmana, i la qüestió és que som majoria de xiques en el locutori, i van dir, és que sempre tries temes que no tenien ni idea, dic, pues trieu-ne uno i fan, pues de tios bons, i este dijous tocarà la discussió de tios bons, bueno, estarem Roget i jo, pues ahí diem, pues vale, però bueno, és un poquet més ameno, més divertit, almenys l'últim. Bueno, aporta nous integrants Vesprada UNESCO aquest estiu, però a partir de l'any que ve, del pròxim curs acadèmic en setembre, porta alguna novetat Vesprada UNESCO o encara no podem avançar res? Respecte als locutors sí que puc dir que Paula clarament no estarà, és de Terrassa i vendrà en estiu, potser segons l'any que ve pot tornar a estar en estiu amb nosaltres. I després per part de Clàudia, Sara i Míriam tenen alguna idea d'un programa però no volen deixar-se Vesprada UNESCO perquè suposa que es ve més fàcil, jo sol fer la majoria al guió i es ve millor. Tindran la idea del programa que intentaran fer-lo després en Vesprada UNESCO, a lo millor tant Sara com Clàudia
es separen, perquè ara entraran en primer i hi haurà gent de la seva classe que farà programes, però això ja és conforme passi el temps. I respecte a apartats, sí que canviarà segur el contacte amb el carrer, que és difícil fer-lo. Ara estarà mitjançant internet, que és l'apartat de participa del blog, i serà el debat de la setmana que solem fer. Triarem un tema, preguntarem i debatirem sobre ell, si és que volen debatir, perquè hi ha voltes que... Sí, costa. Bueno, pues Jordi, bones vacances. I una altra cosa que se m'ha oblidat de novetat. Normalment marcàvem molt les notícies. Intentarem marcar-les menys, perquè a partir de l'any que ve, l'any que ve de setembre, hi haurà informatius dia a dia, molt curts, però així anaves per a on és que no fa falta que vagi clavant-se tant en notícies, perquè en Informe Semanal Comunitat Valenciana, que seria l'informatiu principal de la ràdio, i tots els altres xicottius que aniran fent-se dia a dia, les notícies estaran bastant dites ja, i no crec que faci falta que em esperar unes que hi hagi més notícies. Intentarem que siga així i tot, més, no sé, que no siga tan pesat, perquè hi ha voltes més ameno. Molt bé. Pues Jordi, bones vacances i novetats per setembre. La secretaria del Instituto Andreu Sempere y nos vamos todos ya de vacaciones, Gemma, ganas de vacaciones. Sí, jo crec que tots podem estar ben contents de tota la feina que hem fet. Nosaltres almenys i vosaltres, jo em consta que heu treballat molt durant tot l'any i que continuareu treballant, així és que sí, tenim ganes i vos desitge a tots que passeu un bon estiu, que descanseu, que desconnecteu, que carregueu piles i en setembre tornem a la càrrega. Pues moltes gràcies i bones vacances, Gemma. Gràcies, igualment. Bueno, Anna, finalitzant el curs acadèmic, com ha acabat? Bé, molt bé, una mica de cafegats, com tots els anys, perquè hem de començar a enllestir tota la paperassa, la documentació, el nou curs, i aleshores estem tot el mes així, treballant, intentant que tot vagi bé i esperant a tindre les vacances ja. Tenim ganes que arribi agost ja per agarrar vacances, perquè sí. Més de 9 mesos que... Clar, la veritat és que sí, perquè a més fa molta calor, hem pillat un estiu molt fort i la veritat és que ja tenim ganes de descansar, de deixar-ho tot a punt i d'agarrar forces per al curs que ve. Pues moltes gràcies i bones vacances. Igualment a vosaltres, bones vacances i bon estiu. Bueno, un curs acadèmic que ja ha acabat, en ganes de vacances. Moltes ganes de vacances, efectivament, crec que merescudes per a tots. Perquè són 9 mesos de treball en què ja tenim tots ganes de... No, alguns més. Alguns més. Això de les vacances dels mestres que tenen 3 mesos? Mentida. Bueno, pues espero que passes bones vacances. Igualment a tots vosaltres. Bueno, acabant el curs acadèmic i els secretaris amb molta faena. Sí, és una època, la del mes de juliol i la del mes de setembre, que s'acumula moltes feines diferents. Més de 9 mesos de treball i en ganes ja de vacances per agost. Sí, ja tenim ganes d'acabar el mes i començar les vacances. Pues bones vacances. Gràcies, moltes gràcies. Bueno, acabant ja el curs acadèmic, com ha acabat este curs? Pues jo crec que com tots els cursos, en quant a treball, pues, sabeu que el final de curs i els principis de curs són treballosos, per lo que comporta de tindre pues, tot el dia. El final de curs sempre hi ha un agobio en quant a hi ha que fer notes, hi ha que fer actes, hi ha que fer molta paperassa, molta burocràcia, per a que tots els expedients de tots els alumnes, expedients acadèmics, estic referint-me, pues, que estiguen en les millors condicions i tot correcte. En quant al curs, pues, ha sigut un curs, pues, jo diria normal, no ha hagut grans problemes, sempre pues, sabeu que hi ha pues, les 650 alumnes que venen per ací, pues, sempre hi ha pues, la convivència de vegades sorgeix algun problemeta, però no ha sigut, jo no recorde ningú cas ni greu ni res parell. Més de 9 mesos de treball en ganes de vacacions. Sí, amb moltes ganes de vacances, perquè el mes de juliol, encara que parega mentira, pues, estem treballant i estem, pues, el que dia abans, llestint tot, per a que tant els grups, la distribució d'alumnes per grups, després les hores que té que donar cada professor i inclús la plantilla, perquè sabeu que hi ha professors que tenen que vindre al centre i que causen alta així l'1 de setembre, però antes pues, tota la informació tenim que registrar-la i tenim que tindre-la en condicions, i això pues, comporta una miqueta de faena, jo diria prou,
Però bueno, en bona voluntat pues, es passa i ja pues, en ganes en agost pues, sí, descansar una mica. Pues molt bones vacances. A vosaltres també i gràcies per la vostra entrevista. Bueno, Pili, en ganes de vacances ja, veritat. Sí, moltes ganes. Este any més que mai. Bueno, estem en juny, en juliol i molta faena en els últims dies de... Sí, ara és quan més faena tenim i en fi, estem un poc agobiats i amb moltes ganes ja d'acabar. Pues moltes gràcies i bones vacances. Moltes gràcies a tu. Bueno, Rosa, en ganes de vacances ja, veritat. Moltes. Més de 9 mesos de treball i ganes ja d'acabar, de tancar bé. Exacte, sí. Estem esperant les vacances com a agüita de mayo. Bueno, espero que passes bones vacances. Gràcies, igualment.